La crisi també passa factura als drogodependents. La caiguda d'ingressos i la manca de recursos per seguir amb el consum d'estupefaents ha provocat un augment en els centres de rehabilitació. A la comunitat terapèutica de Binissalem això és més que evident. Enguany, les demandes de toxicòmens s'han incrementat en un 30%, fet que obliga a ampliar l'oferta de serveis terapèutics. Ara aquí pràcticament hem augmentat un 30% de places i això implica bé, doncs un esforç per part seva i per part nostra que està tenint resultats perquè aquestes places s'utilitzen i estem donant respostes. El centre ofereix un tractament integral i personalitzat a persones amb problemes de drogadicció. Actualment acull a 31 residents i el principal motiu de l'ingrés és el consum d'heroïna. Augmenta la demanda i també la possibilitat d'ajuda que les estem demanant, o sigui, conjuntament, el Consell de Mallorca, en CIMAS, en el govern, a nivell d'institucions privades, i intentant donar resposta perquè les peticions són sèries, el sofriment és molt gros, el sofriment de les persones i de les famílies. Segons Projecte Homo, un dels sectors més perjudicats és el de la construcció i l'hostaleria. Prop del 30% dels intents procedeixen d'aquesta activitat.